Responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. La crisi econòmica, l'atur i les retallades socials estan provocant situacions complicades pel que fa a la convivència en els nostres barris i a les nostres ciutats. Alguns partits polítics han decidit utilitzar la immigració per guanyar alguns vots, i això és molt injust i molt perillós. Els immigrants són tan víctimes de la crisi com la resta de treballadors i treballadores. La immigració ja és un fet arrelat a la nostra societat. Actualment, més del 15% de la població catalana són persones de diverses procedències, i això es reflecteix en els centres de treball, les escoles o els nostres barris. En els anys de bonança econòmica, l'arribada d'un gran nombre de població immigrada responia a les necessitats dels empresaris de disposar de mà d'obra intensiva, amb baixos salaris, amb precarietat laboral i molt vinculada a l'existència d'una economia submergida molt forta. La immigració rebuda ha permès un fort creixement de l'economia catalana i espanyola. La seva força laboral ha representat una gran aportació al producte interior brut i a la seguretat social. Malauradament, aquest creixement econòmic no s'ha aprofitat per millorar el poder adquisitiu de la ciutadania, ni per incrementar la qualitat dels serveis públics en relació amb l'augment de la població. I ara, amb la crisi, surten a la llum tots els dèficits que generen punts de fricció i competència entre les persones més desafavorides. La tendència és a culpabilitzar la immigració, però les persones immigrades són tan víctimes d'aquesta crisi com qualsevol altre treballador o treballadora. El nostre model econòmic i l'especulació financera són els generadors d'aquesta crisi i no pas la immigració. Els treballadors immigrats han vingut a Catalunya i han vingut fa temps i molts amb voluntat de quedar-se, d'arrelar-se aquí. I han vingut perquè han coincidit dos interessos. Evidentment, l'interès d'unes persones que en el seu lloc d'origen tenien unes condicions de vida pèssimes per unes situacions econòmiques molt dolentes, també per altres situacions d'explotació dels seus propis països, però aquest interès d'aquestes persones i un interès lícit a viure millor ha coincidit amb un interès econòmic del territori de Catalunya. Catalunya ha necessitat durant aquests últims anys que arribessin milers i milers de persones per garantir que podien produir aquells béns i serveis que incrementaven la riquesa de Catalunya. Gràcies a aquesta arribada important de treballadors i treballadores d'altres països, Catalunya ha pogut créixer econòmicament molt aquests últims anys, incrementar els seus nivells de riquesa molt aquests últims anys, i evidentment això s'ha de reconèixer. En els darrers mesos hem vist com la crisi, i encara pitjor, alguns partits polítics han fet que la immigració es converteixi en un instrument per guanyar vots. Amb arguments simplistes, basats en la por i el foment de l'odi, per motius d'origen o creença religiosa, s'adrecen a les capes més febles de la societat. Aquests partits polítics culpen la immigració de la crisi, de l'atur, dels problemes del nostre sistema de benestar social i de la inseguretat ciutadana. Hem vist com a Vic el seu alcalde es negava a empadronar els immigrants en situació administrativa irregular, quan això és il·legal i xoca frontalment amb la Llei de Protecció de Dades. El PP ha aplaudit aquesta actuació i ha arribat a fer campanya a Badalona incitant l'odi contra un sector de la immigració. Actuar d'aquesta manera és el mateix que jugar amb foc. És evident que la instrumentalització que fan determinades forces polítiques amb el tema de la immigració el que busca és aconseguir rèdits electorals jugant amb els sentiments irracionals i la por de les persones. Però també el que intenta és estendre una cortina de fum davant de determinades pràctiques, com tota la corrupció política, la gestió de la crisi econòmica o els dèficits del nostre estat del benestar. Culpabilitzar la immigració és un bon recurs per eludir la responsabilitat que tenen aquestes forces polítiques amb la seva mala gestió i la seva inoperància. Però, malauradament, els efectes d'aquesta activitat poden ser molt greus, d'aquesta activitat irresponsable poden ser molt greus, perquè afecten la convivència i la cohesió social, especialment entre aquells sectors de la població més desafavorits, que són els que pateixen més la crisi econòmica actual.
Catalunya és una societat rica per la seva diversitat. És una societat oberta, solidària i inclusiva, i això veiem cada dia a la feina, a les escoles o als nostres barris. Hi ha molts exemples que demostren que la convivència és un fet quotidià de la Catalunya actual i cal treballar per consolidar-la. Ho hem comprovat en aquest programa. Comissions Obreres està signant amb diferents empreses acords sobre la diversitat, com és el cas de Mantilim, una empresa del sector de la neteja que ocupa 470 treballadors de diferents nacionalitats i que, entre altres feines, s'encarrega de la neteja del metro de Barcelona. En Fagin Udin n'és un d'ells i, a més, és el president del comitè d'empresa. Els acords de gestió de la diversitat tenen l'objectiu de facilitar la integració laboral i social efectiva en el centre de treball, evitant qualsevol possible discriminació. Els plans de gestió de la diversitat responen a les necessitats detectades a l'empresa i són cogestionats per la direcció i els representants dels treballadors. Estan dirigits al conjunt de la plantilla. Bueno, es pacto de diversidad con la empresa y no discriminación. Aparte que este acuerdo hemos conseguido y aparte una propuesta de diversidad que es muy importante y es a nivel de Cataluña es primera empresa que ha firmado este acuerdo. Por ejemplo, al tema de permisos, por ejemplo, permiso es 8 días, fallecimiento, nacimiento y accidente grave, y hemos sacado 18 días. Como ha dicho una frase, quien se pierde su origen, se pierde su identidad. Yo lo veo que es muy importante que, como exige que gente de fuera, que se prenda esa cultura de aquí, pero la gente de aquí también tiene que aprender la cultura de gente de fuera. L'espai de l'escola és un altre pilar de la convivència a la nostra societat. Bàsicament és l'escola pública la que acull els nens de les famílies immigrants, i això passa majoritàriament en alguns barris molt concrets de les ciutats. És el cas de l'escola Àngel Baixeres, situada a Ciutat Vella de Barcelona. La Caixa és argelina i porta el seu fill a aquesta escola, que s'ha adaptat a la gran diversitat que acull i els reptes que això representa. Per mi, com l'escola és una mostra viva, representativa de la societat, penso que per aconseguir la convivència i la cohesió social hem de començar per aquí. Si els nens s'acostumen a la convivència, a la cohesió social, tenint aquesta educació, que l'escola és el lloc perfecte per aconseguir-lo, tindrem una societat més respectiva dels drets humans i la diferència també. Pensem que el factor més important és afavorir la convivència. El fet de que les famílies i les mestres i els alumnes puguem conviure, ens puguem conèixer els uns als altres, puguem veure que tots tenim coses bones, que tots som diferents i que tots podem compartir i aprendre d'aquestes coses, fer-nos-en adonar d'això és molt important. Aleshores, quan aquest fet es produeix, és quan realment es produeix la convivència i el progrés. La convivència al barri també és un aspecte habitual en zones on la immigració té una presència força important. És el cas de Nou Barris a Barcelona, on actua la xarxa Nou Barris Acull, integrada per més de 70 entitats veïnals, escolars, culturals o esportives, entre d'altres. La Lorena Millar és xilena i aquest any ha guanyat el premi Sopes del Món que organitza aquesta organització. La rep la Lourdes Ponce, coordinadora de la xarxa Nou Barris Acull, que treballa per fomentar la convivència i facilitar la incorporació en els barris dels nous veïns i veïnes que provenen de la immigració. La experiencia de haber participado en el festival fue súper positiva. Primero, porque era el primer año que participaba yo como persona haciendo una sopa y con la asociación a quien representé. Y como vecina ya había participado en 2 años anteriores, y claro, pero hacerla, el momento, el compartir con las personas es algo muy enriquecedor. Uno ve mucha solidaridad y un ambiente de convivencia muy positivo que estimula. Que hace sentir que uno realmente está integrado o al menos está abierto a la integración. Es una xarxa que ya desde asociaciones de veïns, parroquias, clubs esportius, AMPAs, grups de sanitat, o sigui, tot tipus d'entitats que hi ha en els barris, no? I aleshores la xarxa, l'objectiu és fomentar la convivència. És a dir, cada entitat, la idea de xarxa és per això, cada entitat des del seu àmbit
ha de ser conscient de la nova realitat que hi ha als barris, és a dir, doncs un AMPA ha de tenir en compte que ara les criatures, a lo millor el pare o la mare que està a la porta, no coneix l'idioma, no coneix les costums d'aquí, no con... o sigui, és una miqueta sensibilitzar tothom i afavorir la convivència. La Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, SOS Racisme i Comissions Obreres han impulsat un manifest en favor de la convivència i la cohesió social, davant del perill d'aflorament d'expressions racistes i xenòfobes i discursos de rebuig a la immigració, en un moment complicat com l'actual. Aquest manifest reclama bàsicament un compromís ferm de la societat civil en favor de la convivència i la cohesió social. També rebutja els discursos que culpabilitzen la immigració de la crisi i la seva instrumentalització política, així com la retallada de drets fonamentals, i demana una política eficaç per consolidar l'estat del benestar i les polítiques socials. El manifest el que pretenia era fer entendre a la societat civil o fer sobretot molta pedagogia social i evitar caure en l'error, que malauradament en molts discursos l'hem vist, de voler culpar a la població immigrada de la crisi. Aleshores, en aquest sentit, vam intentar fer un recull i el manifest ho recull de tots els temes econòmics, d'analitzar, intentar analitzar com el moviment migratori al nostre país s'ha vist o ha donat resposta a un creixement econòmic, com hi ha hagut moments de bonança, no?, perquè ha pujat el producte interior brut o el sistema de seguretat social, que no han anat seguits o no han anat acompanyats d'una millora de l'estat del benestar i com, en moment de crisi, doncs hem vist que, bueno, que l'estat del benestar té mancances i que ha augmentat la població i les hem vist més, bueno, les hem sentit i les hem patit. Han fet un manifest que demana i sensibilitza a tota la població en contra del racisme, la xenofòbia, que estem parlant de persones, no estem parlant de màquines a utilitzar i llançar. Els treballadors, treballadores immigrants són víctimes de la crisi, igual com qualsevol altre treballador, i demana, tornem a demanar, que els partits polítics no utilitzen o no instrumentalitzen el tema d'immigració a base del por o la irracionalitat per a guanyar vots. Comissions Obreres ha fet una crida perquè els partits polítics firmin un compromís per no utilitzar el fet migratori amb finalitats electorals. Aquesta proposta ja ha estat rebutjada pel Partit Popular i Convergència i Unió. Sorprenentment, Convergència va votar a favor de la llei d'acollida i va signar el Pacte Nacional per la Immigració, un instrument molt vàlid per al foment de la convivència i la cohesió social. I això afecta tothom, partits polítics, sindicats i empresaris. Hem entrat en tres cicles electorals, l'autonòmica, les municipals i després les generals. Alguns partits polítics ja estan instrumentalitzant el fet migratori per a guanyar vots a base de la mentida, del por i a vegades inventant una polèmica irreal que fomenta el racisme, la xenofòbia i una de les seves expressions, la islamofòbia. Comissions Obreres, en aplicació del Pacte Nacional per la Immigració, demana als partits, almenys els que han signat el pacte, un compromís, signar un compromís per a no instrumentalitzar el tema de la immigració o el fet migratori per a guanyar vots. L'especulació financera i el nostre model econòmic basat en baixos salaris i precarietat laboral han estat les arrels d'aquesta crisi econòmica. Les persones immigrants que han vingut a casa nostra ho han fet majoritàriament per ocupar llocs de treball que en el moment de bonança econòmica els treballadors i treballadores d'aquí no podíem o no volíem cobrir. I és que, com hem vist en aquest programa, la gent immigrada és tan víctima de la crisi com la resta de treballadors i treballadores. Sigui quin sigui el motiu pel que venen a casa nostra, cal insistir que els que venen són persones, no són mà d'obra que es pot usar i llançar a la nostra conveniència. Comissions Obreres de Catalunya continuarà treballant insistentment en favor de la convivència i la cohesió social al nostre país.